Por, tristor, ganes de plorar, problemes per dormir, manca d'energia, opressió al pit, solitud, aïllament, desorientació, ràbia, enuig. Des de que va començar aquesta pandèmia per Covid-19, en algun moment heu pogut tenir aquestes sensacions. Ens trobam davant d'una situació excepcional que suposa un repte a tots els nivells. I totes aquestes respostes són normals i adaptatives als esdeveniments que vivim. Tenen la finalitat de preparar-nos per respondre a situacions que percebem com a perilloses i prendre les mesures necessàries per poder-les afrontar. Malgrat moltes vegades ens immobilitzen i no som capaços de veure res clar ni de prendre decisions. Els problemes poden sorgir quan aquesta situació s'allarga en el temps i ens sentim esgotats. Fins i tot ja es parla de fatiga pandèmica. Què podem fer? Aquestes són algunes recomanacions que us poden ajudar. Accepteu les emocions que sentiu. Acceptem que hi ha situacions que estan fora del nostre control. La incertesa ens fa sentir vulnerables, ens produeix temor per no saber què ens depararà el futur. Hem d'entendre que és del tot normal davant d'aquesta situació sentir-nos així. Sentireu menor malestar si us enfocau en les coses que sí podeu controlar del vostre dia a dia. Continueu, sempre que sigui possible, amb les vostres rutines diàries, l'hora d'aixecar-vos, la higiene personal i la cura del vostre aspecte. Feis les tasques diàries de cap vostre. Tasques que us ajudin a estar orientats en el temps. Utilitzeu el calendari. Feliciteu les festes als vostres amics i familiars. Obligueu-vos, malgrat la manca de ganes, perquè aquestes rutines posen ordre a la nostra vida personal. Ens dona seguretat davant del caos extern. Manteniu el contacte amb les persones més properes del vostre entorn, amb les persones que estimeu, família, amics. En cas que el contacte de manera presencial no sigui possible, utilitzeu el telèfon fix o el mòbil, envieu missatges i feu videoconferències. Podeu fer trobades informals a distància, passejar amb les amistades, xerrar amb els veïnats. Cercau ocupacions que vos relaxin. Cadascú té els seus propis interessos i habilitats, com poden ser la jardineria, la lectura, escriure, escoltar música, cuinar, fer relaxació, cosir. Limitau el temps que passeu mirant notícies relacionades amb la Covid-19. Si contínuament ens arriba informació negativa, tot el que ens envolta tindrà aquesta connotació negativa i de perill. Ens resultarà més difícil enfocar la nostra ment en pensaments positius. No alimenteu situacions que us posin nerviosos, que us carreguin o us atabalin. Es tracta de no augmentar la sensació de confusió i evitar sentir-nos sobrepassats per les coses que passen i no estan en les nostres mans. Activeu el cos. Sortir a caminar, fer exercici físic, ioga, utilitzar tutorials de gimnàstica, ball en línia, ajuda a regular l'estat d'ànim, a reforçar el nostre sistema immunitari i a millorar la qualitat del son. I recordeu, podeu demanar ajuda si cal, a la família, als serveis socials, al centre de salut i també a l'EBIF, l'equip de Bellesa i Família, que fa prop de 30 anys us dona suport i ajuda a través del taller de memòria i de familiars cuidadors.